És un partit dur i complicat com ens prevèiem. Evidentment, elles venien jugant-se la permanència i per tant, molt connectades. I nosaltres doncs, veníem d'aquest baix emocional del cap de setmana passat a la Copa de la Reina. Hem parlat molt durant la setmana de tornar-nos a connectar amb objectius que teníem d'aquí en endavant i ja només mirant amb el dia d'avui, els hem aconseguit, no? Bueno, hem patit la lesió de l'Airati, però l'equip s'ha... moltes faltes del joc interior que ens ha fet reinventar-nos, però l'equip ha seguit treballant i buscant nous camins per aconseguir la victòria i bé, crec que hem fet una molt bona feina amb el rebot i bé, ens emportem una victòria més que merescuda i molt treballada. Sí, ho vam dir a la prèvia i ho hem dit avui al vestuari amb elles, que el primer quart ja totes les jugadores haurien passat per pista, que no ens faltés en cap moment energia, en cap dels factors del joc. Bé, doncs content per jugadores que han entrat com la Júlia i que han entrat amb molt bon peu, que últimament no havien tingut tants minuts però que estan treballant molt bé els entrenaments. Bé, un treball coral que ens ha servit això per aconseguir la 19a victòria. Sí, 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 la veritat és que 19 victòries és una barbaritat, però crec que ens hem d'esperar al final de temporada per valorar el que estem fent, no hem fet el que estem fent, centrar-nos ara doncs, a intentar recuperar gent, a veure com tenim l'Airati i ens ve un calendari tremendo, no? Ara anem a dimecres Girona, anem a Sant Sebastià després, ens visita Salamanca aquí, acabem a Guernica, per tant, dues setmanes molt i molt exigents abans del playoff, on necessitarem el que hem fet avui, el que hem utilitzat avui. Totes les jugadores disponibles han d'estar a pista i han de tenir un bon nivell si volem competir els partits. No? No, ni competirem ni guanyarem cap partit amb 5, 6, 7 jugadores. Per tant, bé, ara descansar un dia i mig i dilluns ens hi posem a preparar Girona.